dia 2 de novembre i anem a començar a fer una ruta. Aviam el temps d'aquest hivern que ja ha començat, quines rutes ens deixa fer. Així és que anem a començar a fer la ruta. Avui anirem a Sant Pallarí. És un cim que té una ermita a dalt i res, aquí està a prop de Banyoles, a Girona, i res, anem a veure com se'ns dona. Vinga, va, comencem! Estem arribant al cim de Sant Pallarí i ens hem aturat al mirador. Una miqueta abans d'arribar hi ha un desviament on hi ha un mirador i podem veure el llet de Banyoles. La veritat és que molt xulo, avui el dia té núvols, però la veritat és que es veu bastant bé i és molt guai. I res, ara anem a continuar, que ja queden els últims metres per arribar a dalt. Apa, fins després! Ja tenim un altre cim, al Sant Pallarí. Estem aquí dalt de la capella, que hem vist que una part d'ella està feta com a refugi, on tens una xemeneia, uns lletets per dormir, per si t'agafa el mal temps. Les vistes són espectaculars, hem pujat que hi havia bastant núvol, però al final el cel s'ha aclarit i la veritat és que les vistes són impressionants. Tenim les vistes del Pirineu, tot nevat, tot blanquet, que la veritat molen molt. I res, ara descansem uns minutets, bevem una miqueta d'aigua i comencem la baixada, que ens queda un trosset, així és que apa, fins després! Al Sant Pallarí. Ha sigut molt xulo, la pujada bastant planera, tot molt fàcil, va per pista i després per uns corriols dintre del bosc, però molt xulos. Hem arribat al mirador i res, genial. Hem visitat la capella i hem fet una ruta circular. Hem baixat per la part de l'esquerra de l'ermita i la veritat és que el bosc és espectacular i impressionant. Sembla del Hobbit, al·lucinant, tot de molt de molsa i una passada, val la pena visitar-ho. El problema és que ara mateix hi ha molta pendent, està molt mullat de la humitat, de les pluges que hi ha hagut i està tot ple de fang. Llavors, hem caigut, de cul, res important, no ens hem fet res, estem els dos genials, però, vull dir, clar, el fang amb la humitat, les pendents, eren relliscoses. Però la veritat és que genial, un lloc per visitar i un lloc per vindre a veure. Així és que res, donem per finalitzada la ruta d'avui i anem a dinar, que és horeta. Apa, bye bye, fins al proper Simo Ruta!